Per respondre de nou, té la paraula el president de la Generalitat. Sí, diputada, crec que he estat clar en contestar-la, evidentment, i li confirmo, ni un euro públic en aquesta operació. I en canvi, jo penso que, i aquí em permetrà, que estem en contradicció vostès i nosaltres. Per nosaltres aquest és un projecte estratègic, és un projecte que posa valor i és un projecte que ens torna a repensar si vam fer bé o no vam fer bé quan vam tirar endavant el projecte de Port Aventura. I això cal preguntar-li al territori, vam fer bé o no vam fer bé quan vam tirar el projecte de Port Aventura. Aquest és un projecte estratègic, el primer complex turístic integral d'Europa, a Vilaseca i Salou, aprovat per una llei del 2014, aprovat per un pla director i amb una resolució d'un concurs que es va fer el 25 de maig del 2018. Jo torno a remarcar les xifres que ens juguem en aquest projecte, tant de l'inversió, de l'impacte directe que té dels 1.559 milions d'euros i sobretot dels 12.000 llocs de treball que això representa. I representa un turisme de qualitat. Representa un turisme de qualitat que també necessitem, perquè jo el país que viu, que vull, és un país viu. Jo vull un país viu, vull un país on arreu del territori, sigui a les Terres de l'Ebre, sigui el Camp de Tarragona, sigui la Terra Alta o els Pallars, o el Bages o el Berguedà, la gent es pugui guanyar la vida des del territori i sigui un país equilibrat i sostenible i amb un respecte escrupolós al medi ambient. Aquest és el país que jo vull i això passa per crear oportunitats al territori i aquesta és una gran oportunitat que vetllem, que la volem fer amb un respecte escrupolós i que per nosaltres és prioritària. La...